Hola, caricús! Aquest és un vídeo express molt ràpid per donar-vos la meva opinió de El desorden que dejas. És una sèrie que va estrenar a Netflix ahir i bé, vaig veure el primer episodi ahir mateix. Així que bé, només us puc dir el que em va semblar el primer episodi, el primer capítol. No n'he vist més, em sembla que en té 8, és una minissèrie que té 8 capítols. I per començar us diré que, vist el primer capítol, us la recomano. És una sèrie amb un marcat accent gallec, està gravada a Galícia, els personatges parlen amb accent gallec i fins i tot alguns ens parlen amb gallec. I passa en un petit poble de Galícia i en un institut d'allà. I sense fer cap spoiler, us diré que no sé si us passarà el mateix, però a mi em va passar que ben bé fins al final no em vaig adonar que les línies argumentals que anaves veient com dues històries, no passen exactament al mateix moment en el temps. Només us dic això. I em va agradar molt quan em vaig adonar d'això. Dic, ostres, que ben fet que està. I realment és una sèrie que enganxa, trobo que enganxa. És de l'estil de les que ha fet Netflix, d'Élite, de La Casa de Papel. De fet, hi ha actors que coneixereu d'altres sèries de Netflix, segurament. I, bàsicament, això, que vist el primer capítol a mi em va enganxar. Hi ha un misteri, deixem-ho aquí, per no fer spoilers. Hi ha un misteri que doncs, sembla que s'ha d'anar veient durant els capítols de la minissèrie i t'enganxa, realment. Trobo que el primer capítol em va enganxar, tinc ganes de mirar el segon. No el vaig mirar de seguida perquè volia fer aquest vídeo primer donant les primeres impressions i doncs bé, si voleu saber la meva opinió, al final, quan l'hagi vist tota, que no sé quan serà, doncs puc fer un altre vídeo així curtet, doncs a veure si al final de la sèrie m'ha agradat tant com sembla que em pot agradar i si us la recomano. D'entrada us la recomano. Al final puc dir si segueixo amb la mateixa opinió o no. Així que deixeu en els comentaris doncs, si l'heu vista, si teniu ganes de veure-la i si us agraden aquests vídeos. I fins aquí el vídeo d'avui. Adeu!